Sílvia Belfranzí és una de les poeteses joves més destacables dels països catalans. Va publicar el seu primer llibre amb un joc de paraules, Les l'any 2010, i diu que escriu els racons dels llibres que llegeixo, a les llibretes que em regalen i els trossets de papers que guardo a dins de les butxaques. No para d'escriure, però tampoc de recitar i corre pels escenaris, perquè diu el que més m'agrada és repartir bon rotllo a l'escenari en la teva biografia d'una mica et defineixes com una persona que ho sospeses tot, ho mesures, però que tot això et serveix per avalançar-te sobre, bueno, en un moment creatiu. Sí, el que et dic és, doncs, en la meva vida diària, jo acostumo a sospesar molt les coses, a calcular-les, a sospesar-les, a dir, val, això em compensa, això no em compensa. En canvi, en la poesia, faig tot el contrari, és a dir, m'abalanço sobre els mots i em deixo anar. No, no calculo les conseqüències de començar a escriure un poema. El començo i acaba i dic, ostres, ja està escrit, no? ja no hi ha marxa enrere. Això s'ha de dir o s'ha d'ensenyar, s'ha de mostrar. I això, realment, en el teu procés creatiu ets, ets així, ets d'alguna manera irreverent, perquè tu sí. sempre diu no, el procés creatiu no és una cosa, no és la musa, no? És, és un tema que tu has de pensar, que tu has de treballar, que en, el cas de la poesia inclús has de cercar la, la rima, al mot correcte. No. A mi em passa el contrari, vull dir, el poema a vegades ve un tema, no? Està allà a marxa i, i si torna a venir és per alguna cosa, no? Llavors, quan ve, i ve ja un ritme, una paraula, ve un joc de paraules, ve un aroma, i ja et surten dos versos, no saps si aquests versos són els dos del final, els dos del mig o els dos del principi, i et poses a escriure'l perquè dius, bueno, ja m'està molestant massa, no?, en el cap, aquests dos versos, els començo a escriure i et surt tot el poema. En el meu cas és així. Després sí que fas alguna mica de, de relectura, el deixes reposar, te l'agafes un parell de dies després, i retoques una mica. Si el retoques massa és que el poema no és bo. No, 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 no ha sortit de dintre i, per tant, no arribarà de la mateixa manera. Jo els poemes que he tocat més, els més manipulats, són els que després no, no han funcionat de la mateixa manera com els poemes que m'han sortit en 20 segons. Sí. sí, és veritat. Tu, de fet, eh, en, en la teva obra has participat en diversos llibres col·lectius, mm. i jo diria la majoria dels quals jo crec que són precisament amb altres dones poetes. Sí. I és, és, és una manera de fer això, en la mateixa línia del que plantejaves, és una manera que teniu de fer. Són, bueno, és, és, són mons realment diferents o aneu en la mateixa línia? I quina, quina és també l'experiència? Amb les dones sí. poetes. No sé si és una mica també fruit de la casualitat, fruit també de que ha, estat en dos casos doncs, la mateixa... bueno, no, en un en cas sí que ha estat Corbet Edicions, amb l'homenatge que vam fer a Montserrat Avelló, Màscares i Reclams, i l'altre no, ha estat l'editorial Mediterrània, amb dues noies que hi ha darrere, que han fet doncs, les donzelles de l'any 2000, i... No sé ben bé ara com... Quina era la pregunta? No, era... era tu parlaves de, del teu model de creativitat mm. o de creació, no? és, sí. és la mateixa línia la que, la que les dones poetes tenen en, en aquesta creativitat, en aquesta creativitat que flueix, que és més... que parteix de, de l'estómac, no? d'allò de, de, de natural, o és i si que és és realment parella, hi ha diferència, sí, més... sí. O, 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 hi ha diferència, tu has col·laborat en, en, en àmbits, àmbit molt diferents, no? La veritat és que cada persona jo crec que és un món i no ho sé si, si totes les persones que hem, que hem participat en l'antologia seguim el mateix mètode creatiu, segurament no, perquè només cal obrir el llibre per veure que hi ha poemes d'estils molt diversos, de temàtiques diverses i que alguns són escrits des de l'estómac, els altres més des del cap, i no són més vàlids uns que uns altres, sinó és des de, a vegades tu estàs més mental, a vegades estàs més visceral. En el cas dels homes, suposo que també tindran aquest impuls d'escriure, com les dones. No, no et sabria dir una resposta científica i fonamentada, ni tan sols per intuïció. I l'experiència de, de col·laboració amb, amb altres dones poetes porta algun tipus de Bueno, d'esperit de, comunitari. És que quan es fa un llibre d'aquests col·lectius, en, el, en, realitat són petites individualitats. Tu no et poses a escriure un llibre col·lectiu, sinó que tu ja tens uns poemes, molts dels, molts dels quals ja han, han, estat publicats en altres llibres, i quan et demanen de participar en l'antologia, senzillament passes dos o tres poemes d'aquells que tu creus que, poden encaixar millor dintre de l'antologia per la qual se t'ha cridat i ja està, després et trobes en alguna presentació, amb altres, amb altres poetes, però no no és un llibre col·lectiu en tant que ha escrit per totes, com ha pogut ser aquest de la Isabel Frank, no? que ha escrit de desconocides i fascinantes que l'han escrit entre vàries dones en el cas de les antologies en les que jo he participat no, no ha estat així ah, també és una mica també la poesia és això també, no? És una cosa Són com m'has dit diu. De fet, en en la teva pròpia obra, diem, el teu primer llibre que és Les Vos, mmm, bueno, jo crec que ja és des del primer moment, des del mateix títol, ja és clarament eh una una poesia compromesa, no? De fet en en, en el mateix pròleg es diu que és el primer poemàric descaradament lèsbic de poesia catalana. Mm. Llavors, bueno, això diem d'alguna manera, t'està... Bueno, és, és... Una poeta sempre es mostra, no? Una... Però, però en aquest cas és una mostra, diem, gairebé allò una sortida de l'armari en tots els sentits, no? O, potser no n'hi havia ja d'armari. No, no, no ha existit gairebé mai, eh, l'armari en mi. No, no he sigut mai conscient d'amagar mai res, ni a la família, ni als amics, ni a la feina, mai. Jo sempre he sigut jo, i vaig decidir que es titularia Lesbos perquè va ser el primer poema que vaig escriure del poemari, un dia que estava pensant jocs de paraules, com sempre, i em va sortir tot el poema de les Bós, que és l'últim del llibre, així, no? Que és una mica definitori de, doncs, de la meva infantesa, de com vaig anar creixent, descobrint-me, tot això. I em va semblar un títol bonic, en tant que declaració d'intencions, per què no, però també com a un esbós de mi. És un esbós de mi el, el, ser la meva primera obra i també perquè anava acompanyat d'esbossos, d'il·lustracions. I vaig pensar, doncs, és fantàstic. No el titularé l'esbós, era massa, massa obvi, i en canvi l'esbós em resultava un títol molt, molt suggerent. I això que quan li vaig passar l'esborrany, la segona persona que el va llegir, em sembla, li vaig enviar a la Cristina Peri Rossi, que jo no la coneixia de res, però m'agradava la, la seva obra, i no sé per què, dic, bueno, jo aquestes coses que faig jo, no? Pum! I escric a algú, o truco a algú altre, i li vaig enviar. I al cap d'un mes, o així, ella em va contestar que se l'havia llegit tot, que li havia agradat molt, però que canviés el títol. Que les vos... Clar, quan algú potser no és català, no, no concep la sensualitat del joc de paraules, tot i que el pot entendre, però no li fa la mateixa gràcia, no? I ella em va aconsellar canviar el títol i jo vaig dir, no, no el canvio, a mi m'agrada aquest títol. I així es va quedar. I, i de fet, bueno, és, el, és un, el teu primer llibre, però és un llibre esgotat. I, mm. de fet, i, no i en canvi, no és un llibre que hagi, hagi tingut una gran promoció. Mm. No, jo ja et dic, quan vaig decidir publicar el llibre, per una mica de, de, de temps lliure, perquè estava a l'atur, anava començant a fer recitals, dic, bueno, dic, què tal si ho fiquem tot en un llibre? I bé, les editorials, premis no guanyava, així com a publicació de llibre, i vaig contactar amb una editorial petita, que me'l va imprimir, però jo m'havia d'anar pagant les edicions. I llavors vaig començar sent exemplars, dic, bueno, lo típic, no? Aquí hi ha els catalans que escrivim per la família, els amics i, com diuen, no? Les capelletes i dic, bueno, em sent, jo què sé, ja tindré alguna cosa escrita, és com a modo de recuerdo, quasi, quasi. I, ostres, se n'es van acabar en una setmana, vull dir, clar, i vaig, van començar a trucar dels llocs, entrevistes, aquí, allà, no?, es va com córrer la veu molt ràpid, i dic, bueno, faré cent més, cent més, cent més, sent més, i, i així, així ens vam quedar, però clar, vaig haver-lo de distribuir jo, fer tota la promoció jo i ja veuré un moment que no arribes, no? No arribes, a portar sí, perquè clar, les llibreries et demanen llibres de 3 en 3 o de 5 en 5, llavors tu portes tres llibres en una llibreria i al cap d'una setmana et diuen no, no, porten tres més. I dius, bueno, moment, saps? Sí. Te'n porto 30, si vols, com van... al final em va passar a Vic. Em vaig portar al final 20 o 30 de cop i es van vendre també en una llibreria d'allà, que és estrany que es, lle... que es vengui en un mes, dos mesos, 30 còpies d'un llibre de poesia a Vic. Uh -huh. Lesbic, no? Uh -huh. I... Vale. No, Potser. no, no, va Això vol dir que la xarxa funciona. Que funciona, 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 sí, sí. una de les coses que tu dius també de, de, de tu mateixa és que s'ha aconseguit revelar-te, no? I ara, amb el teu segon llibre, que és a Fila Índia en Fora, és com una expressió d'aquesta rebel·lia? Sí, sí, jo sempre he tingut tenido... allò... Yo... Eh, ja sopa, jo vull l'altra, no? <laughs> No és, eh, com es diu, una persona, una persona així, com es diria, ara no em surt. Bueno. Una contestatària. No, no, contestatària no, capritxosa. Ah. No, no és caprici. És com una cosa interior de llibertat, no? O sigui, jo quan em veig empesa a fer una cosa pel, per les normes, dic, ai, pues, pues no, aquesta cosa no la vull fer, la vull fer una altra. Llavors, Fila Índia en fora responia una mica a aquest esperit interior meu, rebel, doncs, cap a mi mateixa moltes vegades, no?, a vegades ens autoboicotegem, llavors la primera part del llibre parla d'aquesta part de rebel·lia contra potser mi mateixa, de rebel·lia social, també, i llavors quan et rebel·les contra tu mateixa i contra el món no? hi ha com, allí, com una guerra i l'apartat també final del llibre és un crit de guerra que es diu Hoka Hei Hoi que vol dir avui és un bon dia per morir, no? que és el, el crit que feien els, els indis quan estaven in, en inferioritat de condicions contra els vaquers i malgrat tot anaven a lluitar. Jo moltes vegades em sento així, bueno, moltes vegades no, gairebé sempre em sento així, sola, en inferioritat de condicions davant del món, i malgrat tot, no, vaig al camp de batalla. És una mica aquesta rebel·lia meva. I, bueno. parlàvem de la te, del teu primer llibre com a expressió de compromís, aquest segon llibre com a expressió de rebel·lia. En un moment diem, bueno, com el que estem vivint, no? No, no només estem en un context social i polític en què hi ha unes retallades de drets bestials cap al col·lectiu, no? de, de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals, com, com ho vius tu, no? des d'aquest de, compromís que és també militant, des de, poètic o creatiu? Com, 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 com es veu no? De, des del procés creatiu bueno, aquesta, bueno, aquesta batalla quotidiana que, que ens toca a totes sí, i a tots? No? És... No, no sé per què perden el temps fent i desfent. O sigui, si hem aconseguit coses, no sé per què ara anem tornant enrere. Mm, i aquesta doble moral dels polítics mm, jo no l'entenc, no? Vull dir, no es necessiten fer lleis per protegir el col·lectiu gay, lèsbic, transexual... bueno, no es necessiten ni sí, no? Perquè també... Si, sí, no es necessiten fer, però potser no es necessiten desfer, que a vegades és el que, és el que passa. Llavors jo crec que és una manera de despistar, no? I ara parlarem d'això, i ara desfarem l'altre, i farem veure que fem coses quan en realitat les estem desfent. I a mi em fa... Estic bastant poc al cas de l'actualitat política perquè a mi m'ocupa molt la ment, no? Llavors, quan m'obsessiona una cosa o m'indigna, doncs llavors m'estaria tot el dia pensant en allò i no em deixaria temps per fer-ho altre. Llavors procuro estar assabentada de l'actualitat, però no molt profundament, perquè quan un tema m'interessa profundament intento posar-me i intento arreglar-ho. És a dir, que si jo ara em posés a lluitar pels drets dels operadors de càmera que volen que se'ls posi aire condicionat de 8 a 9 del matí, doncs clar, jo m'hi posaria directe, no? No sé, per... mira, veus, a favor d'aquí del càmera. <laughs> Llavors, eh, m'he de, de dosificar les, les energies perquè sóc una persona que dono molta energia però també em quedo sense energia molt ràpidament. Llavors, això no sé per què t'ho explicava. Ah, perquè en realitat jo no estic molt compromesa amb, amb aquesta causa, vull dir, no sóc militant, sóc militant en tant, que, en tant que poeta i en tant que ho visc amb la normalitat amb, amb què expresso l'amor, el desig, no sé, i la sensualitat cap als altres, però crec que és una gran manera de fer veure que no... Que, so, que som... La paraula normal no m'agrada, no? Però... Sí? que no, no cal aixecar banderes, no m'agraden les banderes, no m'agraden. I en aquest sentit el lesbianisme per tu és una base de creativitat o simplement és una més? És una, una cosa més. més, vull dir, el llibre Lesbos no, no és un llibre lèsbic, és un llibre que parla de molts temes, i si en algun moment cal parlar d'amor, no amagaré que estic interpel·lant a una persona en femení, no? Jo me'n recordo quan, alguns, quan estava treballant alguns dels poemes de les Bós, estava fent un taller de literatura d'escrit de poesia a l'Ateneu Barcelonès, jo acabava de començar, doncs ningú em coneixia, jo no coneixia ningú, i allò que, bueno, jo he fet aquest poema, anaves allà, el llegies, i et deien, no, no, perdona, t'has equivocat, no?, els companys com volen dir, aquí has posat una paraula en femení i ha d'anar en masculí. I dic, no, no, perdona, jo no m'he equivocat. No? Però, per, el poema no parla de, del fet lesbi, però hi és. No, no sé, és com menjar-te una espècie en un plat que no, sé, que no fas present no? En el, en, el, menú que està aquella espècie, però en canvi en el plat hi és i te'l menges. Mm -hmm. Bé, tu has fet dues obres, però tens nous projectes, no? Uns projectes que són lligats, diem, a la poesia, a la literatura, però que no són, a vegades, tampoc llibres, no? No, fa un any vaig començar a treballar amb la pianista Clara Pella els meus poemes, perquè a mi jo sempre he sentit que els poemes, més enllà de ser llegits i fins i tot més enllà de ser dits, calien ser musicats i potser també miniteatralitzats. I vaig començar a treballar amb la pianista, vam estar fent bastants bolos durant un any amb ella. I en l'últim projecte que vam fer vam, vam coincidir amb la Sílvia Comas, amb la cantautora i compositora doncs, Sílvia Comas, i a partir d'allà doncs, vaig començar a treballar més amb ella. I ara doncs, fa una cosa de mitjany que tenim un espectacle que es diu Aparaulades, que va sortir una mica fruit de la casualitat. Ens vam veure una, un, un home en el Cafè de les Delícies, que cada divendres fan el Dona Cançó, que no sé, no sé si el coneixes, i estàvem allà de públic un dia i ens vam fer sortir a, doncs, espontàniament a dir un poema, a dir una cançó, I, i, una persona ens va proposar, doncs, escolta, per què no veniu al Teatre de Sabadell? Jo us monto un bolo. I em diuen. Bueno, doncs ens haurem d'inventar un nom. I a partir d'aquí va sortir a Paraulades i hem anat fent, fent bolos fins al punt que ara ens han encarregat fer una Paraulades amb Espriu, en commemoració del centenari del, de l'escriptor. I a partir d'aquí doncs, esperem que aquesta Paraulades amb segueixi amb altres, amb altres coses.